riu Ripoll. El riu Ripoll passa per Ripollet, on hi havia un pollet que es deia Ric. Aquell dia, en Ric es trobava recollint la brossa del riu, amb els seus amics, la porqueta Yami i el conill Bunny. Nois, aquesta porqueta tan boniqueta és la meva amiga Yami. Hola, nens i nenes! I aquest conillet d'orelles tan i tan grans és en Bunny. Hola, petits! En aquell moment, Bunny i Ric començaren a buscar brossa a la vora del riu per començar el reciclatge, però Ric s'endinsà al bosc per continuar buscant. Mentrestant, la Yami es dedicava a separar la brossa. Nois, ja estic! Esteu llestos per començar el reciclatge? On esteu? Va començar a buscar i buscar i no li va ser molt difícil trobar el conillet. Bunny, t'he vist les orelletes mentre agafaves el paper. Gràcies a les meves orelletes sempre saps on em trobo. Amic meu, ajuda'm a trobar en Ric, que he mirat cap aquí, cap allà, cap amunt, cap avall i no el trobo. Va passar una bona estona, però encara no trobaven en Ric i la seva mare va arribar perquè ja es feia. Ei, nois, digueu-vos al meu fill que ja és tard i és l'hora de sopar. Demà continueu amb la recollida de brossa. Senyora Tina, fa molta estona que estem buscant el seu fill, però no el trobem. Que s'ha perdut el meu fill? Tots tres van començar a buscar en Ric, que es trobava perdut al bosc, sense trobar el camí de tornada. Amics meus, on sou? Estic perdut! Ajudeu-me, sisplau! Ric, on ets? Ei, nois, calleu, sisplau. Amb les meves grans orelles em sembla haver escoltat en Ric. Seguiu-me! Tots tres van començar a córrer cap on s'escoltaven els plors i van trobar en Ric plorant i plorant sense parar. Ric, per fi et trobem! Oh, amic meu! Amics meus, pensava que havíeu marxat a casa i que no vindríeu a buscar-me. Vinga, anem, nens, que es fa fosc i és l'hora de sopar. Gràcies, amics meus. Estic molt feliç de ser el vostre amic. Doneu-me una forta abraçada. Us estimo! Finalment van tornar a casa després de recollir tota la brossa del riu Ripoll i d'haver trobat el seu amic Ric fora de perill.